Vicente Jordà Biosca, regidor de 1983 a 1991. Vicente Jimeno Jiménez, regidor de 1983 a 1987. Amparo Lorente Ros, primera dona regidora, de 1983 a 1987. José Gramaje Cambra, regidor de 1983 a 1987. Y Fernando Simón Martínez, tercer alcalde, de 1995 a 1998. Estas personas, junto con las que nos acompañan a Sidal y las que, por motivos personales o laborales, no han podido acompañarnos hoy, son las que han contribuido a definir la nuestra sociedad. Persones elegides democràticament. Cadascú, des de les seues diferències, han aportat totes i tots el seu temps i el seu esforç per a que avui estem on estem. Dedicant una part important de la seva vida, del seu temps d'oci o del seu temps amb les seues famílies o amistats per servir al nostre poble, per millorar la nostra societat. Són molts els reptes de futur, moltes les qüestions per resoldre i tantes altres per continuar millorant. En un moment en el que la societat passa per una situació econòmica complexa, en la que només a la Font de la Figuera 24 joves han emigrat a altres països per buscar feina els últims anys, en el que massa persones passen per situacions familiars i personals complicades, en el que tantes persones dependents i les seues famílies necessiten el recolzament institucional, és precisament el moment en el que cal reivindicar de forma conjunta la importància del municipalisme, dels ajuntaments com a administració pública més pròxima a la ciutadania, a les persones. Tal volta, si aquest 700 aniversari haguera coincidit en altres temps, s'haguera fet d'altres formes. Tal volta, uns o altres haguereu fet alguna cosa diferent. Però el temps i sobretot la situació econòmica actual ens ha portat a limitar-nos a complir amb el pressupost al màxim. I tot això, el que hem viscut aquest últim any i el que encara estem vivint avui, per una banda, és perquè l'Ajuntament de la Font de la Figuera ha pogut reduir el seu dèficit, que sabeu que les lleis de dalt mos marquen el que mos marquen, i ha acabat els tres últims anys en positiu. Perquè en la mesura que ens és possible, estem contribuint a facilitar i millorar la vida de les fontines i els fontins, per la seva dignitat. Aquest 700 aniversari ha estat marcat especialment per la coordinació i esforç d'una persona, per la seva dedicació, pel seu treball exhaustiu, pel temps que ens ha prestat la seva família, a tot el poble de la Font de la Figuera, per la tasca meticulosa, detallada i encomiable de la presidenta de la comissió d'aquest 700 aniversari, Irene Vila i Lorente, que junta tot el personal de l'Ajuntament que s'ha volcat en aquests actes, a totes les associacions, entitats i tantes persones visibles i silencioses han fet que tot això que hem viscut fora possible. Per el record que ens queda aquesta celebració i la gratitud, novament, per a totes i cadascuna de les persones que ho han fet possible, que ho heu fet possible i que ens han ajudat a arribar fins ací. Com dia aquell, som la flor de la llavor que vau sembrar. Moltíssimes gràcies, continuem treballant i a pel futur. Salut i poble. L'entrega de les insígnies de la Corporació Municipal, de les cartes de poblament i dels llibres del poble. Comencem per els antics regidors i regidores. José Ramón Torres Belda, regidor de Parcs i Jardins a la legislatura 1979-1983. Juan Ramón Pedrón Gramaje, regidor de Cementeri a la legislatura 1979-1983 i regidor d'Agricultura i Muntanya a la legislatura 1991-1995. Alfonso Rivera Belda, regidor de Sanitat i Beneficència a la legislatura 1979-1983.
Teodoro Fallos Reig, segon tinent d'alcalde a la legislatura 1983-1987. Segon tinent d'alcalde, obres públiques i urbanisme a la legislatura 87-91. Regidor de tràfic i enllumenat a la legislatura 91-95. Segon tinent d'alcalde, regidor de tràfic i enllumenat a la legislatura 95-99. De nou, segon tinent d'alcalde i regidor d'urbanisme, indústria, enllumenat i obres públiques a la legislatura 2003-2007. Sixto Terol Vidal, regidor d'Agricultura i Muntanya a la legislatura 1987-1991 i regidor de Residus i Neteja a la legislatura 91-95. Jorge Francesc Vicente, puja en representació de la seva dona, Margarita Cambra. El seu home va ser regidor d'Esports i Festes a la legislatura 1987-1991 i primer tinent d'alcalde i regidor d'Obres Públiques i Urbanisme a la legislatura 91-95. Dimas Botella Domènech, regidor d'Enllumenat i Tràfic a la legislatura 87-91. José Vila Gómez, regidor de Cementeri i Muntanya a la legislatura 1987-1991. Venceslao Jimeno Jimeno, segon tinent d'alcalde, tresorer i regidor d'Indústria i Hisenda a la legislatura 91-95, regidor d'Agricultura i Medi Ambient a la legislatura 99-2003 i tercer tinent d'alcalde i regidor d'Agricultura, Medi Ambient, Camins i Cementeri a la legislatura 2003-2007. Antonio Muñoz Soler, regidor de Sanitat i Mercat a la legislatura 91-95. Ramon Vila Gómez, regidor d'Educació i Esports i Festes a la legislatura 1991-1995. Vicente Valiente Sanz, primer tinent d'alcalde, tresorer, urbanisme, hisenda i indústria a la legislatura 95-99 i primer tinent d'alcalde, tresorer i regidor d'hisenda i urbanisme a la legislatura 99-2003. Mauro Cabanes Sánchez, regidor d'Obres Públiques i Esports a la legislatura 1995-1999. Santiago Micó Rivera, regidor de Sanitat i Serveis Socials a la legislatura 95-99 i alcalde en la legislatura 99-2003, 2003-2007 i 2007-2011. Amparo Biosca Micó, regidora de Parcs, Jardins i Neteja a la legislatura 95-99,
regidora de Cultura, Parcs, Jardins, Neteja, Joventut i Esports a la legislatura 2003-2007 i regidora a la legislatura 2007-2011. Alicia Beneito Olmo, regidora de Festes a la legislatura 1995-1999 i alcaldessa l'any 2003. Carmelo Micó Micó, regidor d'Aigües i Alcantarillat a la legislatura 1995-1999. José Luis Botella Domènech, regidor de Seguretat Ciutadana, Sanitat i Tràfic a la legislatura 1999-2003. Vicent Biosca Palau, regidor de Cultura, Parcs i Jardins a la legislatura 99-2003, regidor d'Aigües i Clavegueram a la legislatura 2007-2011. Francisco Javier Abad Lluch, regidor a la legislatura 2003-2007. Biosca Ferri, regidora a la legislatura 2003-2007. Vicente José Albero Boluda, regidor a la legislatura 2003-2007. Hilari Gómez Donat, regidora a la legislatura 2003-2007. Rosa Sellés Tomàs, primera tinent d'alcalde i regidora d'Hisenda, Esports, Obres Públiques, Enllumenat i Turisme a la legislatura 2007-2011. José Antonio Gracia Rubio, tercer tinent d'alcalde i regidor d'Indústria, Medi Ambient i Camins a la legislatura 2007-2011. Maria Purificación Lluch Sanz, regidora d'Igualtat, Serveis Socials, Sanitat, Tràfic, Seguretat Ciutadana i Cementeri a la legislatura 2007-2011. José Manuel García Jordà, regidor a la legislatura 2007-2011. Concepción Torres Belda, regidora d'Agricultura, Turisme, Enllumenat i Obres Públiques.
Rafael Rosendo Biosca Micó, regidor de Festes i Camins a la legislatura 1999-2003. Una vegada anomenats els regidors i regidores, des de l'any 1979, continuem amb l'actual jutgessa de pau, Mari Carmen Asensi. A continuació, comencem amb l'actual Corporació Municipal, encapçalada per Vicente Belda Cantabella, alcalde de la legislatura actual. Continuem amb Elio Cabanes Sánchez, regidor a la legislatura actual. Calabuig, regidora a la legislatura actual. A continuació, Enrique Peñalba Rivera, regidor de Beneficència i Neteja a la legislatura 87-91, tercer tinent d'alcalde i regidor de Clavegueram i Aigües a la legislatura 91-95, regidor de Medi Ambient, Muntanya i Camins a la legislatura 95-99, regidor d'Aigües i Clavegueram a la legislatura 99-2003, regidor de Tràfic, Festes, Mercat, Aigües, Clavegueram i Seguretat Ciutadana a la legislatura 2003-2007 i regidor a la legislatura actual. Encarna Lluch Calabuig, primera tinent d'alcalde, tresorera i regidora d'Hisenda, Serveis Socials i Sanitat i Igualtat a la legislatura 2003-2007, regidora a la legislatura 2007-2011 i regidora a la legislatura actual. María José Penedès Ballester, alcaldessa des de l'any 1995 fins 1998 i regidora a la legislatura actual. Ivana Tormo Banyó, regidora d'Agricultura, Medi Ambient, Abastiments i Participació Ciutadana a la legislatura actual. Mari Carmen Iniesta Simó, regidora de Sanitat, Serveis Socials, Seguretat Ciutadana, Policia Local i Tràfic a la legislatura actual.